Mira, Iago, és que no t'ho porto. Em caus malament des del primer dia que vas arribar. I l'únic que has fet és demostrar-me que tenia raó. Que tens un morro que te'l trepitges, tio. I que només estàs aquí per aprofitar-te de tothom. O sigui, que fot el camp d'una vegada. Perquè no tinc ganes de veure't més. M'has entès? Què passa? Poses xulo? Què vols, si ha tancat? Jo ho sento. M'havia de fotre al camp. Una mica més i ens matem. Tu qui collons t'ha ensenyat a conduir? Potser t'hauries estimat més que aquell tu et trenqués les cames, o què? M'hauria estimat més que no robessis el cotxe. No, mira, m'hauria estimat més no haver-te vist, Iago. O encara millor. M'hauria estimat més no haver-te conegut mai. No sé si m'explico. Collons, ja parles com el teu pare. No, Iago, és que no té puta gràcia. Sempre has d'estar emmerdant a tothom, o què? Primer enganyes a tothom. Després resulta que ets un xoriço. I ara desapareixes i tothom es preocupa de què li deu haver passat al pobre Iago. Tu també et preocupes? No diguis tonteries. No he pensat en tu ni un segon, Iago. Entens? Per mi com si et trenquen les cames i et tanquen a la presó, que és el que et mereixes. M'hauria estimat més no haver-te conegut. I la meva vida seria molt més tranquil·la. Mira, Max, si m'has d'enviar a la merda, fes-ho ràpid. Vull passar de tu. Oblidar-me que existeixes. Però no sé com fer-ho. És com quan et menges un croissant de xocolata. Saps que no et convé i que faries millor no demanant-lo. I se suposa que el croissant de xocolata sóc jo. Tu ets més dolç. Mira que ets marica com vols. Jo també vull estar amb tu, Iago. No puc evitar-ho. Espera un moment, encara no he acabat. Però si no n'he començat. Vull estar amb tu. Però amb una condició. Quina? Has de deixar de delinquir. Posa't a currar, tio, i porta una vida normal. Sí, Max, el que vulguis. No, ho dic seriosament, Iago. I vull que m'ho prometis. T'ho juro. Per tu em faig mosso d'esquadra, si m'ho demanes. Som-hi! Bona nit. Què fas aquí? Vinc a sopar amb el meu nòvio. Soc el Diego Vilches. M'han dit que volies parlar amb mi. Iago. Anem cap a casa. Em sembla que vomitaré. Sí, no m'estranya, hem menjat com uns porcs. Com se li ha fet llenties per sopar? No pateixis, que ara te les faré cremar totes. Espera. Ma mare. Hola, mama. Què? Que filla de puta. Iago! Després agafem les maletes i fotem el camp per sempre.
No em puc creure que siguis una puta maricona de merda! Gràcies per curar-me. Sabia que no em deixaries tirat. Quina llàstima que jo no pugui dir el mateix. Max, jo no volia que acabéssim així. Sí, esclar. T'ho dic de veritat. Mai he conegut algú com tu. Tu m'has fet costat quan tothom em girava l'esquena. I si tu volguessis, jo estaria amb tu per sempre. Encara que haguéssim d'anar a l'altra punta del món. Però ja sé que no pot ser. Perquè no pot ser, oi? Ara has de trobar el Jota. I després? I d'aquí uns dies que això t'ho miri un metge. No pateixis per això. Ja es curarà sola. Ho has fet molt bé, Max. Ja t'ho miraré jo. Però si tu no... T'ajudaré. Què vols dir? Que no et penso deixar penjat, Iago. M'ocuparé de la teva ferida i t'ajudaré a trobar la joia, si cal. Amb aquesta mà poca cosa podràs fer. Ho dius de veritat? No vull que et facin mal, Iago. I després podràs anar-te'n on vulguis. Encara penses que m'hauria d'entregar a la poli? Tant és el que jo pensi, Iago. Pots fer el que vulguis. Entre tu i jo ja no hi ha res. No hi ha res perquè tu no vols. Me n'he d'anar. Max, quan m'hagi instal·lat et faré saber on soc. Potser d'aquí un... No. No ho facis. Max, potser... Cuida't. Sents? Iago. Si a la vista es decideix que cal continuar a la presó, no vull que em vinguis a veure mai més. Max, sé que les estàs passant putes al barri per culpa meva. Això és problema meu. No, no et puc fer això. Iago, jo puc aguantar el que calgui. M'és igual el temps que m'hagi de passar venint a veure aquí. I això és el que dius ara. No, i ho diré sempre. Perquè t'estimo. I Max, i jo també. I per això mateix no vull que sacrifiquis la teva vida per mi. Iago. No, Max, parlo seriosament. Mira, si no surto de la presó, tu has de tirar endavant. Max, estudia i trau-te la carrera. I busca't un tio que et pugui donar el que et mereixes. Perquè jo aquí dins no et podré donar res. Però Iago, espera't. Sisplau, separin-se. Vols estar sempre així? Amb algú que ens vigili quan estiguem junts, digues. És això el que vols a la vida? El que vull a la vida és estar amb tu. Obre'm la porta. Iago, m'és igual el que diguis. Passi el que passi, vindré. Em sents? Si vens diré que no et vull veure. Però Iago...